Teresa Martínez. M'he quedat impressionat, ara mentre parlàvem, els dos, de que diu que fa un any i mig que no mires les notícies. Sí, sí, a consciència. És un mecanisme d'autodefensa. Ni les esqueles? No, ni les esqueles. De tant en quant veig els titulars, algun telenotícies, de tant en quant llegeixo algun diari, però... Digui-m'ho, sisplau. Perquè sóc bastant empàtica i ha arribat un punt que m'afectava massa el que estava passant a l'actualitat i vaig decidir desconnectar-me perquè no m'afectava d'una manera positiva. I què passa? I t'enteres igual o no? Sí, sí. T'acabes enterant, no? Sí, de les coses més grosses sí, però de vegades allò que encens la tele, veus una mica i dius, hosti, què està passant? Sí. Això és com el meu, encara que no vegis mai a Gran Hermano, saps que fan un concurs. Veus? Això sí que no en tinc idea. Però t'arriba, no saps com, no? Saps que ha començat. I que no s'acaba mai. I que no s'acaba mai. I n'hi ha molts d'aquests. Perquè tu vas fer una lectura, a veure si vaig lligant caps, per exemple, d'un manifest per una Catalunya independent, o vaig llegir... Pel dret a decidir, sí. Té alguna cosa a veure això amb aquest cansament de les notícies del dia a dia? Sí, també. Ets independentista, tu, si es pot saber, amb barretina o sense? Sense barretina. Tinc un pèl estupendo per lluir-lo. No tots podem dir el mateix. Tu ets de Sabadell. Soc de Sabadell. Allà déu-n'hi-do els que sou nascuts allà. Som molt de la ceba, no? Sí, no. I això què? Aquestes idees les portes de petita ja? Sí, i no sé per què, perquè a casa tampoc no és una cosa que m'hagin inculcat, però sí que vaig anar al Col·legi Públic Catalunya, que suposo que algú hi devia tenir a veure. No, són coses que vas veient. Jo de petita anava molt amb els meus pares, viatjaven a Aragó, al Pirineu aragonès i tal, i anava sentint comentaris. Sí, i jo crec que una mica em ve d'aquí. Sí, perquè és que surts fora de Catalunya i, clar, com que ells eren els proveïdors, els altres eren els clients, els meus pares callaven i acceptaven, no? Però... Els proveïdors i els clients ara m'hi perduts. Els clients són els qui paga mana, no? Sí. Doncs clar, com que els clients eren els aragonesos, ells anaven rajant dels catalans i els meus pares anaven menjant, saps? Però què feien els teus pares allà? Tenien una empresa tèxtil. Val. I anaven a vendre al Pirineu aragonès. Per un català, vendre és el més important. Encara que estiguin parlant malament de la pàtria. Però el primer és vendre. Que diguin el que vulguin, però porta el que ve. Com som. Som autèntics. Som únics, sí. No has tingut temps d'anar a veure la cubana. No, encara no, però en tinc moltes ganes. Doncs allà també t'ho expliquen com som els catalans. Ja et dic jo. Una part. Vas anar a l'escola pública, dius? Sí. Veus? Escolta'm, en comptes de tantes discussions d'escola pública o privada, tindrien que ensenyar gent com tu que has anat a la pública. Quin record tens tu? Sempre, perfecte. A més, va ser un col·le que vam estrenar. Vaig estar-hi des del principi, des que el van inaugurar, i vaig estar tots els anys. Vaig enganxar tot. No sé... Hi havia molts immigrants al teu col·le o encara no... Ets joveneta, ets joveneta. Sí, no n'hi havia, però sí que hi havia molts castellanoparlants que a Sabadell encara estaven bastant separats. Hi havia barris molt de castellanoparlants i barris molt de catalanoparlants. I sí que es va aconseguir això, la integració total. O sigui, tots parlàvem en català, en castellà, amb els dos idiomes i... Jo no sóc conscient d'haver pres el castellà, per exemple, és una cosa... Això que ens raja... A casa encara que tinguis aquest Martínez, perquè tu no ets... Soc Martínez, però el meu avi, que és d'Almeria, no sap pràcticament parlar. No, perquè tu no ets família del Cardano Martínez d'aquí. No, ni dels Sobaos Martínez tampoc. No és el teu pare ni res. Home, escolta, vull dir, podria ser... Té bon humor, no sap, ni de Ribos Martínez. Martínez ni amor, no. Som una gran família, però no ens coneixem tots. O sigui, l'avi d'Almeria. D'Almeria, l'avi, sí. Pescador o què? No, i van venir allò, com venia tota aquesta gent, que venien bastant morts de gana i van trobar el seu lloc aquí. I tu, escolta'm, no estàs grassa, però estàs... Jo estic ben de... Rebosses de son. Què et sembla? Alegria per tot arreu. Però ells sembles molt bona nena, que van estudiar a Terrassa, al teatre vas anar... A l'Institut del Teatre, sí, vaig anar a Terrassa i tot a fer traïció a Sabadell per l'art que... Jo és que sóc molt manta, saps, Flavià? Ah, sí?
Ah, sí, no ho sabia, Jo soc molt manta. I jo vaig entrar a l'Institut de Barcelona, però vaig demanar el trasllat a Terrassa perquè el tenia 7 minuts amb tren i jo vaig dir... Què vas dir? Què Quina mandra m'han a Barcelona. d'ensenyar aquests de Barcelona? Quina mandra. Aquests que es pensen que ho saben tot. Me'n vaig anar al costat de casa. Al costat de casa. Però després Lleida va venir mínim aquí a esforç. estudiar cant. Sí, després vaig passar a Barcelona perquè va sortir el recorregut de musical i vaig pensar també, que soc molt pràctica jo, vaig pensar, les classes de cant a fora de l'institut són molt i molt cares, dic, deixa'm-ho fer abans de sortir de l'institut. És catalana, escolta. Molt catalana, molt. Molt bé, molt bé. Però fins i tot a la teva biografia diu que vas entrar amb nota a l'Institut d'aquí de Barcelona, de teatre. Sí, sí, vaig entrar a les proves, que són... I vas superar-les amb nota alta, diu. Sí, tu no has tret tot això. El FECIT. Ai, esto d'internet. Però ja, i cantar ja en sabies, perquè no t'ho han ensenyat allà. Sí, però vaig tenir Aquesta veu que tens... Vaig tenir una professora molt bona, la Maria Dolors Aldea, que sí, a veure, portes de casa, portes una matèria primera de casa, però s'ha de reconduir, la tècnica és molt important. No havia fet de roquera, ni cap orquesteta, ni res. Sí, tant. Ah, sí? Què? A veure, ensenya les vergonyes. Què havies de l'orquestra? El primer que vaig fer va ser un grup d'aquests d'institut, de 4 heavies, i jo feia coros, sí. Molt bé. Sí, Sicarios es deien. Sicarios, molt bon nom. Sí. I després, això, corals i orquestes de ball. Has fet una cara així. De mujer florera. On actuaves? On sortien bolos. Vaig arribar fins a Sòria, que quasi allà Fora festes majors? Festes majors. Com es deia l'orquestra? Oh, ni me'n recordo. I feies de cantant? Sí, vaig estar vàries, sí. Canela Trio, no sé què, vols dir? Y ahora para todos ustedes, la bonita creación. És tremendo, És tremendo aquest món. És molt tremendo perquè... Un bonito paso doble. Em vaig trobar, la primera vegada que vaig canviar d'orquestra, que feia com 2 o 3 anys que no hi anava. I arribo, dic, quin és el repertori? Diu, no, a ver, no te preocupes. Digo, ¿y los micros? No estaban los micros també. Diu, en el primer pase, diu, em va dir, tráete unas medias de rejilla. Digo, bueno, vale, ya me traeré unas medias. Diu, en el primer pase, diu, te pondrás esto y esto. I em treu una samarreta fins aquí i una faldilla arran de genoll. Diu, en el segundo pase te vas a poner esto y esto. I me saca un top y una faldilla ja, vull dir, arran de... Digo, por Dios, espero que no haya tercer pase. Diu, sí, i em treu un biquini, t'ho prometo. I va ser com, en sèrio? I què vas tenir que tragar? Sí. Ja ho diré això? No tenia feina. No, escolta, jo no... I això era a Catalunya. Catalunya. Sí, no era allà. Però feia fresqueta o què? Feia fresqueta. Moníssima. I t'hora aquí? Clar, per això no feia falta ni que m'aprengués el repertori ni res. El repertori era lo de menys. Què cantaves, no te'n recordes, amb el biquini? Lo típic de salsa, molta salsa. El Coslada, el Matías... No, Colsada, perdó. Es veu que quan anaven les noies a ballar només els hi mirava les cames. Clar. Ja te puedes ir. Clar, vieja escuela. Bueno, és que es veu que és veritat. Ara estàs al Raval, al Teatre al Raval, fent La vampira del Raval. Sí. I això què és? Això és un bombonet. Això és un regalet. Ai, gràcies. I això és un altre regalet, sí. Sí, és un regalet. És una obra que, això, basada en fets reals, sobre l'Enriqueta Martí, la vampira del Raval, una senyora a principis de segle que resulta ser que era una assassina, segrestadora de nens. No hi ha moltes proves de lo dels assassinats, però que segrestava nens sí, que es veu que sí que està clar. Els prostituïa, una peça. I tenia uns clients de la part aristocràtica de Barcelona, clar, perquè si no hi ha calés, tot va al caler, aquesta vida. Vostè vol nens, per prostituir-se, doncs pagui. Sí, aquest món és una mica així. És un món que... Jo és que, de fet, he estat a Tailàndia últimament i ho veus, això, no? Que segueix existint. Senyors occidentals... Que vas anar al mercat aquell? Com es diu el mercat aquell? No hi vaig anar. A la Zona Roja? No, té un nom. Que estan tots els cabarets allà. Zona Roja. Bueno, és igual.
Bueno, doncs... Què vas veure, tu? Sí, es veien moltes nenes jovenetes, molt jovenetes, que no sé ni quina edat devien tenir, amb senyors molt i molt grans, i et cau l'ànima als peus. I no eren família. I no eren família. I no eren família. Altes hores de la nit, i dius, uah, se't gela el cor. Ara, saps què hi he arribat a pensar? I m'estic jugant la vida? No, jugant la vida. Que potser encara hi ha feines allà més dures que aquesta. Segur. Seguríssim, seguríssim. Tota aquesta roba que portem tan maca. No estic defensant, a veure si ens entenem, eh? Sí, sí. Però em refereixo perquè dintre de tot havies vist cares... O sigui, potser allà l'arròs i això, i les condicions i aquestes ja deuen ser bestials. Sí, no? I les fàbriques que no vull dir saber... Aquesta roba tan maca que portem nosaltres, que se'ns passa de temporada i en comprem més, i aquestes coses que fem... que abans no es feien, que abans una samarreta et durava, que a més, clar, com que els meus pares són del món del tèxtil, abans les samarretes eren boníssimes. Abans les samarretes a mi em duraven 2-3 anys i els anys que volguessis, perquè la roba era bona, la confecció era bona, i ara no. Ara tenim coses d'usar i tirar i les fan a països com aquests que ni tenen les condicions per treballar, que treballen molt joves perquè necessiten mans petites, per... Els teus pares encara treballen amb el tèxtil? Sí, reciclats. Reciclats. Això sí que té mèrit, eh? Sí, bueno, però malviuen del tèxtil. No viuen del tèxtil. Sí, sí. De tota manera vols dir que no hi ha també un tipus, fins i tot roba bona, les modes variant, la roba no és que se t'espatlli, és que passa de moda. És que passa de moda, també, però també s'espatlla, eh? També la qualitat és bastant baixa. Tu quan vas néixer tu la gent tenia un rellotge o diversos ja? Però començaven els digitals i ara ja molava tenir l'últim. Un rellotge i escolta, amb el punt per mirar, no, ara aquest és més d'estiu. Sí, no. I tot varia. I això veig que et posa una mica tens una conscienciació política. Veus per què deixo de veure les notícies? Perquè em poso malalta. Em poso malalta. Et poses malalta. Sí. Però has llegit llibres? Sí. D'aquests que tornes a encendre? I procuro no... És que últimament, t'ho juro, mira, vaig quedar-me sense feina just quan va començar la crisi. Jo m'havia comprat una casa, m'havia comprat un pis i em vaig quedar sense feina i vaig entrar en un bucle d'això, de veure les notícies deien que ve el llop, al final va venir el llop, jo seguia sense feina i em vaig quedar... Saps allò que veus l'espiral i vas baixant, i va arribar un punt que vaig dir prou, i vaig decidir sortir de l'espiral. I mentre ara tingui feina, mentre... I què hem fet del pis aquest? No vull recordar res dolent. No, segueixo pagant-lo. El segueixo pagant a dures penes. Gràcies a la vampira. Sí. A la vampira. Sí. T'estan xuclant la sang, la vampira. Li estàs xuclant tu la sang a la vampira. Bueno, el banc una mica, ens està xuclant la sang a tots. Però que el pis que te'l vas comprar amb 2 nòvios, un? Tu sola? Jo sola. T'has de tenir 2 o 3 nòvios? Exacte. I així t'ajuden a pagar. Hòstia, tu sola, sí. A veure, estic fent una cosa molt de cabaret, no, a Barcelona. Escolta, perquè jo tinc un amic meu que té 80 i escaig anys, que es diu Vicenç Valle, que és un fan teu bestial, però això no té mèrit. El mèrit és amb la mala llet que té aquest home, que no li agrada res, que només li fa desgràcia a tu. Ai, que bé, mira. Vicenç Valle. Vicenç Valle. I també m'has dit, abans que també tenies un seguidor... Sí, l'altre dia el Pep Cruz, que em va presentar un veí seu també, que estava encantat amb mi. Sí, és fantàstic. Fans te'n sobren. Avui pensava, just ara que dius les hipoteques en mal estat, ja que t'agraden aquests temes, que t'avisa molt de que no et fotis un hòstia amb cotxe, o fumar és malo, però per què no deien... No te compres un piso! Llavors ells es renten les mans, no? Sí, l'altre dia ho parlava això, i que a més ens volen fer partíceps d'aquest buf que ha fet l'economia, no? De que tots en som responsables. No, ho sento, no. No, abans anaves al banc i et donaven i pels mobles i per comprar-te un cotxe nou i per tot. No, jo no me'n sento partícep, jo em sento enganyada, em sento molt enganyada. I potser sí que si tots sapiguéssim d'economia ho haguéssim vist venir això. Però jo no en sé, jo he estudiat a l'Institut del Teatre, no he estudiat a l'ESADE.